Ja fa mesos que no hi ha manera de fer una sola cançó. Si seguiu les meves xarxes socials, recentment us he explicat que em falta creativitat. Llavors, estic intentant entendre el per què. A veure, llegeixo igual que abans. Poesia, novel·les, toco la guitarra com abans, escolto música nova. Per què, diantre, hòstia, no faig cançons noves? I no, no és el confinament i el virus, és per un altre motiu. I em sembla que per fi l'he trobat. He arribat a la conclusió que el motiu, després d'un estudi molt exhaustiu, és que Barcelona, la ciutat on he crescut i on he vist, no m'inspira. I no m'inspira per un motiu. I és que Barcelona no té un riu. Sí, un riu d'aquells que passa pel mig de la ciutat, un riu amb un cabal considerable, amb uns ponts preciosos. Fixeu-vos una cosa, al meu disc Minsk, Praga, Budapest, fixeu-vos en aquestes 3 cançons que dic. Urnes cap al tard, fem pampallugues sobre el riu. He vist reflectit, el riu és visleix, el sol i el blau d'aquell estiu. Inflamant marguit hit, somiem amb el Danubi encès. Ho he sentit, a les 3 cançons parlo del riu, però és que no n'era conscient de veritat, Quan vaig escriure aquestes cançons no era tan conscient de la importància que tenien per mi els rius i els ponts. Margate Heat és un pont. I tot el que gira al voltant dels rius i els ponts. Una cafeteria des d'on t'asseus a observar la riba i el temps passar mentre t'inspira. Un tramvia que creua el pont de nit. Tu et fas una sessió de fotografies pel proper disc. Amb cara de... Aquest món té tanta bellesa que m'atormenta. I és clar, Barcelona és una ciutat que tu la coneixes perquè té platja. O sigui, no l'associes a un riu, l'associes a la platja. Vale, sí, ja sé el que direu. Però Barcelona té el Llobregat i el Besòs. Sense ànim de menystenir, però clar, no és el mateix. O sigui, Barcelona té altres coses xules, però clarament no destacaríem el riu de Barcelona, ni destacaríem els ponts de Barcelona. Destacaríem la platja. I la platja, què inspira? La platja no inspira cançons de cantautors introspectives, íntimes. Aquesta font d'inspiració amb una platja és impossible. La platja ens inspira rumba catalana. No, escolteu això. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona, al riu de nit de juliol. Era Barcelona, com, mig primavera, no floreix per tothom, com, s'espera. Però tinc la solució, que jo necessito fer discos. Després d'estar al llarg d'aquest confinament estudiant la situació i consultar arquitectes, urbanistes, grups ecologistes, associacions de veïns, el meu cosí que fa un doctorat a la Universitat de Wisconsin i a diferents cantautors de la ciutat, presento aquest projecte a la senyora alcaldessa Ada Colau, al conseller de Territori Damià Calvet i a la Diputació de Barcelona, que no sabem bé què fan, però alguna cosa fan. El projecte consisteix en desviar el riu Llobregat i el riu Besòs, perquè puguin passar pel mig de la ciutat i crear aquest efecte romàntic. El riu Llobregat baixaria per l'Avinguda Diagonal i després baixaria per Passeig de Gràcia. El riu Besòs vindria per la Gran Via, passaria per Plaça de les Glòries i es trobaria amb el riu Llobregat a la cruïlla entre Passeig de Gràcia i Gran Via. Preciós. Després, aconseguiríem aquest efecte de 2 rius trobant-se, un aiguabarreig, i junts baixarien Passeig de Gràcia fins a arribar a Plaça Catalunya. Èpic! I aquest nou riu es dirigiria Rambla avall fins a desembocar al mar. A més, fixeu-vos en una cosa, que tenim una polèmica a la ciutat perquè tenim una estàtua de Cristòfor Colom. Doncs fixeu-vos que en el meu projecte el riu desemboca on hi ha l'estàtua, ha d'anar avall. Problema solucionat. Potser no ho esteu veient clar, però tinc una mostra per ensenyar-vos la potencialitat d'aquest projecte. Això és el Passeig de Gràcia. Com quedaria? Val, d'acord, aquí encara cal afegir un efecte de boira, un efecte d'hivern, cal afegir els tramvies antics, però no em digueu que no us estan agafant ganes ja d'escriure poemes sobre el pas del temps i sobre l'estiu perdut, que ja no tornarà. Comptat i debatut, estic esperant el vistiplau de les autoritats. I hem de parlar del tema del nom. És que un riu ha de tenir un nom, però és que no serveix qualsevol nom. El nom fa la cosa. El Danubi, l'Elba. Són noms seriosos,
de rius que inspiren. L'has de poder ficar en una cançó. Per tant, he descartat clarament el Besòs Gat o el Llobrasòs. Jo tinc una idea de nom. Vosaltres comenteu aquest vídeo fent aquí baix propostes de noms. Prometo contestar-les i criticar-les totes. Ni Barnubis, ni Barnaflubis, ni coses d'aquestes, Es tracta de fer cançons introspectives. Per això, la meva proposta de nom és el Barnaba. És que ja només de pensar en aquest nom ja estic fent cançons sense parar. Mira, vaig a fer una cançó ara mateix. Bueno, espera. Abans de posar-me a fer el nou disc, m'acomiado de vosaltres. Espero el vostre suport per aquesta proposta per poder tornar la inspiració a Montañez i poder continuar fent discos. I recordeu comentar amb les vostres propostes de nom per a aquest riu. Matías, ¿qué tal? Sí, no. Sí, bien. Oye, te llegó el proyecto, ¿no? Sí. No, yo ya sé que vosotros esto lo trabajáis en la Universidad de Buenos Aires y tenéis un buen departamento de ciencias ambientales. Sí. Bien. ¿El proyecto qué te pareció? Bien, ¿no? ¿No? Bueno, pero a ver, ¿por qué? Ya. No. Pero no pasa nada. ¿Desastre ambiental sin precedentes? No. Bueno, pero a ver una cosa. Pero tú imagínate, ya. Claro, que el cabal de los dos ríos... Sí, bueno, eso ya lo pensé, pero a ver, yo creo que se puede hacer una presa hidráulica en Plaza Cataluña o algo así, ¿no? Bueno, no. Bueno, pero ¿seguro? No sé. No, pero no. Ya. Bueno, no sé, Matías, pero esto... Espera, es que... ¡Corta!